Ciutadans de Catalunya, ja el tenim aquí. Sí, l'ansiat moment ha arribat, companys. Ja ho tenim aquí. I aprofitant que ja el tenim aquí, farem el primer unboxing d'aquest canal. Espero que us agradi. I sense més dilació, fot-li pou. Vinga. Anem a obrir, a veure què trobem per aquí. Primer trobem, bueno, com heu vist la portada, que va haver passat molt de pressa, tenim els primaris ja i els marines de la Deathguard, ja aquí in your face. Molt maco, la caja definitiva de Warhammer 40.000. Molt bé. I aquí ja veiem aquest disseny que ja hem vist a bastants llocs de la web de Warhammer, amb els posts aquests que he anat explicant cosetes. No sé, el de mitad marine del caos, marine chungo, mitad marine bueno. I aquí dintre, això està bé perquè aquesta capsa aquí hi ha com una capsa diferent, després aquí ja tenim altres coses, però aquí això ho hem volgut separar d'aquesta manera. Com podeu veure, l'ànsia me ha podido. I ja he fotut una mica una ullada. I aquí ja comencem a tenir ja mandanguita buena, les miniatures brutals, amb un detall increïble, increïble. Aquí veieu ja marines de plaga. Realment els marines els primaris m'agraden, però ostres, els de plaga, la veritat és que són increïbles. Increïbles. Sí, bueno, aquí m'he saltat una mica la matriu aquesta del personatge, però és que té unes coses, la campana aquesta, és brutal. És brutal, és brutal. I aquí ja comencem a tenir primaris. Els primaris ja tenim l'estandarte de l'Ancient, l'estandarte amb el seu ja relleu. No és una calcomania ni que has de dibuixar ni res. I els marines ja amb el seu gruix determinat, amb la seva alçada ja que es nota que ja no és un marine normal. I bé, aquí tenim més matrius. Mira, aquí tenim el Bloat, aquell, com el dron aquell de la Deathguard també. Aquests són els marines, els Inceptors, em sembla que són, els que volen i disparen un colló. Sí, sí. Més marines, el nou Plasma Incinerator, que donarà que parlar segurament perquè està molt bé aquesta arma i és nova. I bueno, aquestes també crec que són noves, són com un cañón de asalto de mano. Han dit que és el Volter, és un Assault Volter, l'únic que hi ha un problema de traducció. I en castellà es diu Volter de Salto, com el Volter dels Termis, el Volter de Salto, encara que el perfil és diferent de l'arma. Oi que sí? Hi ha algú que, si m'està veient en aquest vídeo, sabrà de què parlo. Molt bé, això per una banda. Després tenim el manual, que també l'he obert, ja no va amb el plàstic de protecció. Manual de tapa dura, amb tot ja la part de transfons. Veieu aquí, part de transfons, fins més o menys la meitat. Aquí, no? Una mica més. Solo hay guerra. I aquí ja comencen les regles bàsiques. Com podeu veure, les regles bàsiques, com si diguéssim, tot això és transfons i tot això són regles bàsiques. Bueno, regles bàsiques avançades, expansions. O sigui, perquè veieu la proporció de les coses. Encara que la part de transfons, si comença a llegir, està molt xulo. Després tenim les calcomanies de marines només. Tenim les dels ultramarines, els sangrientos, Dark Angels i los lobos. Aquest folleto, que és super cachondo, que són les regles bàsiques en un format molt portable per anar al club a jugar i no tindrà que portar tot el totxal, encara que les primeres partides jo el portaré perquè com que hi ha les regles de les missions i aquí no estan. El manual de muntatge.
Aquí podem veure les miniatures en la seva totalitat, tot el que entra, que no és poc. I aquí el muntatge, i després, per pintar-ho en diferents capítols, i després ja la Deathguard també té la seva part de pintar-ho. L'aplicació de pintar amb les pintures i tota la història. Aquí tenim uns llibrets per si no us compreu els còdecs. Doncs aquí teniu a la part de còdecs corresponent a les miniatures que et venen en el joc, tant com per uns com per als altres. I després aquí tenim dos compartiments on tenim uns daus que sempre està bé. Els daus no, és una cosa que no trobes mai, no trobes mai a faltar, no, mai et sobren. Sempre va bé tenir daus. I un regle així de plàstic, flexible, bastant curiós també, que bueno, pot anar bé, la veritat. Si no tens metro anirà bé segur, i si tens metro també. Inclús estic pensant en tallar-lo, potser fer de 6 polzades, com que la majoria mouen 6, no sé. I aquí tindríem tot el que serien totes les peades. Doncs aquests 3 palets són per aguantar els que volen, els primaris voladors. Això crec que és d'un personatge de Plaga. I això són penes vàries. Molt bé, això és Aquí tenim, en el costat tenim els marines, en el costat de la capsa, a l'altre costat suposo que tindrem la Deathguard. I això és l'unboxing de la capsa. I fins aquí l'unboxing de la capsa del joc. Espero que us hagi agradat. Potser faig més unboxings de tots els accessoris que han tret, perquè me n'he agafat alguns. I bé, i això és tot. Això ja comença, a partir d'aquí comença. Demà ja tinc la primera partida, a veure com comença, per començar a catar el reglament, perquè no hem jugat fins no tenir el reglament, no hem volgut jugar. I demà comencem. Pot ser que faci fotos i faci algun reporte de batalla o alguna així. No sé si ho faré o no, però la idea està donant voltes, a veure si em decideixo. Doncs res, si t'ha agradat fes like, si no t'ha agradat doncs fes dislike. I res, feu el que vulgueu, perquè comenteu, perquè jo també faré el que vulgui. Així que bona nit i tapa't.